que sóc una persona fonamentalment positiva. M'agrada dur a la pràctica, implementar allò que s'ha decidit, i alguns em diuen que vaig massa de pressa de vegades. Bé, a mi m'agrada llegir teologia, una teologia que estigui ben radicada en la vida, però que sigui també seriosa en els seus plantejaments. I m'agrada també llegir llibres d'història, de geografia, d'informació política, i això potser perquè, com que em toca viatjar tant, doncs a un li neix l'interès pels diversos pobles, els diversos sistemes, les situacions en les diverses parts del món. Bé, puc recomanar dos, a mi em va agradar molt el llibre aquest sobre Jesucrist de Pagola, i després un altre, que és un llibre una mica antic, però que a mi m'agrada molt i el recomanaria a qui sigui, aquell llibre que es titula Chinmoku, que vol dir silenci, de l'escriptor japonès Shusaku Endo, que és un llibre molt interessant, és una novel·la molt interessant i que fa pensar. Bé, Jesús jo crec que és el punt de referiment de la meva vida. Per mi, Jesús, el que ell va dir, el que ell va fer, l'experiència que ell ens va expressar, és el que m'ha ajudat a mi també a construir la meva pròpia relació amb Déu, la meva pròpia relació amb els altres, amb la natura. Certament jo crec que és el punt de referència fundamental de la meva vida. Record d'infantesa, n'hi ha tants que és difícil escollir, no? Jo, si em posés a escollir, potser escolliria la celebració del Nadal en família. Allò de tota la preparació, fent el pessebre, on posarem aquesta figura, on en posarem l'altra. Després la celebració del Nadal, els cants de les Nadales, els petits obsequis que es feien els uns als altres. Crec que la trobada amb familiars que durant l'any no els veus i venen, jo crec que és un fet d'infància que sí que el porto molt a dir. El lloc del món per sentir-me en pau per mi és la natura. A mi m'agrada anar a caminar per la muntanya, seure en una estona, contemplar, i és un dels llocs en què un se sent més en pau. Tant si vas sol com si vas acompanyat. No sé, la natura sempre comunica molta pau. És molt difícil, n'hi ha tants personatges històrics, però pensant-hi una mica, a mi potser m'agradaria trobar-me amb el pare Claret i preguntar-li una mica quina percepció tenia de la situació del seu temps, de la problemàtica que ell entreveia, i quines idees tenia per respondre, què el va moure, per exemple, a fundar la congregació, què n'esperava. No sé, ja que em toca una mica ser el seu successor, capir millor allò que era la intuïció inicial que ell va tindre. Bé, un desig que tinc jo és el desig de la pau, que cada dia es fa més concret, precisament perquè a través de les visites que em toca fer a tants països on treballen els claretians, noto quines són les conseqüències de la violència i les conseqüències dels enfrontaments. Aleshores, aquest desig de pau és molt concret. I a nivell d'Església jo desitjaria que aquest sínod que hi haurà el mes d'octubre sobre la nova evangelització sigués un moment d'esperança i de revitalització a l'Església. La Sara Pere Casaldà que em suggereix un lloc de diàleg en el món, un lloc de diàleg amb diferents persones que tenen idees distintes, que tenen ideals diferents, però que es troben en els seus desigs de millorar el món en què vivim.